Manolo Garrido conversa amb gent de la Llacuna. Soc la Belén Taravilla, tinc 52 anys. Vaig néixer a la Llacuna i em dedico professionalment al món de la perruqueria i de l'espectacle. Aquesta conversa la fem avui des de Rotterdam, a Holanda, aquí al saló que tinc. Soc gent de la Llacuna. Betlem, aquesta és una conversa telemàtica. Vostè està a Rotterdam, nosaltres estem aquí a Catalunya. Es troba a faltar la Llacuna des de Rotterdam? O un ja està acostumat després de tants anys a viure amb aquesta circumstància? El que sí que és veritat, encara que porti 29 anys i mig ja vivint a Rotterdam, el lloc d'on vens, en el meu cas, és la Llacuna i Vilafranca del Penedès, que és el més fort que he tingut. Jo no és que no ho trobi a faltar, és que ho porto amb mi. Hi ha persones que em diuen, no, jo trobo a faltar, I jo sempre explico que una de les coses que estic més contenta és que el lloc d'on sóc, que per mi és la Llacuna, Vilafranca, Barcelona, he pogut gaudir d'aquesta època. La segona època ha sigut aquí a Rotterdam i ara ja estic començant la tercera època amb l'Havana a Cuba. Llavors, la part de la Llacuna, Vilafranca, Barcelona, he pogut veure el desenvolupament durant les Olimpiades de Barcelona, de tota la ciutat, i formava part d'ella. Amb aquests 29 anys aquí a Rotterdam, veritablement per l'edat i per el que he fet, he format part del creixement d'aquesta ciutat. I ara formo part de lo que és el canvi a Cuba. Jo em moc en un triangle que veritablement no enyoro res perquè ho porto sobre. La vida de la seva família, m'explicava la Belén, que està formada a la Llacuna, bàsicament. El seu pare arriba des de Cuenca, una vegada allà coneix a la seva mare i a partir d'allà es va conformant la família. El paper de la seva mare i el paper del seu pare han estat decisius, han estat determinant amb el seu creixement personal i professional? Veritablement, jo crec que la primera part que formen part del teu desenvolupament, és com a persona. Els teus pares, els teus avis, els teus tiets, els teus amics, el teu entorn, és la primera pedra que es posa en la formació de com ets com a persona, com a caràcter, com ets comunicativament, i després ja venen altres coses, no? O sigui, la teva formació, treballes. Però crec que la primera pedra que necessitem tots és la que ens formem des del nucli familiar. El que és curiós, per exemple, és que nosaltres hem crescut sent catalans. Hem crescut sent catalans, parlant català, i a casa parlàvem català amb la meva mare i el meu pare. El meu pare ens parlava castellà a nosaltres. La meva mare li parlava castellà al meu pare i llavors ja sempre ens movíem amb les dues llengües. Això ha fet, potser perquè la majoria ens agraden també els idiomes i ens agraden les cultures, que ja portes un circuit de que t'obres una miqueta més. Parlant de la seva mare, l'Àngela, el que ella es dediqués al tema de la perruqueria, li ha marcat, li ha acompanyat o no té res a veure? És una circumstància que es va donar i vostè tenia aquesta inquietud a banda de que la seva mare tingués la perruqueria, primer la Llacuna i després a Vilafranca? No solament de part de la meva mare, la meva àvia ja feia la perruqueria i els germans de la iaia, que encara queda un dels germans, el tiet Joan a la Llacuna, que era el més jove de tots, els germans tenien la barberia a la Llacuna. Llavors, sempre ho he viscut, sempre m'ha agradat. Jo me'n recordo que tenia 10 o 11 anys, que ja estàvem a darrere del rentacaps ajudant i aprenent l'ofici. I jo anava els diumenges doncs, amb la meva mare a veure shows de perruqueria i això era espectacular, veure les models, les cames, m'entens, aquells decolleters i aquestes coses. El que sí que ha fet és que he tingut la possibilitat d'estar tan a prop i poder aprendre l'ofici des de dins, que jo vaig estudiar
altres coses, però jo amb 18 anys em vaig anar al Gremi de Perruqueries de Barcelona un dilluns, al dematí entres, fas tots els teus exàmens i surts al vespre amb el teu diploma sota del braç. Però vostè llavors ja tenia pensat, ja tenia decidit que professionalment el seu camí era aquest? Jo ja des dels 13 anys que treballo dins el món de la perruqueria, als 18 em vaig treure el diploma, amb 19 vaig obrir una perruqueria als estius, gràcies a la meva mare, a Calafell, als estius treballava a Calafell, però jo estava estudiant altres coses i em dedicava i treballava dins el món de la perruqueria. No és que hagués decidit de fer això, simplement ho feia. I llavors hi ha un moment a la seva vida, l'any 1994, és un any, significa molt? O és un punt i a part, és un punt i seguit, és una altra etapa de la seva vida? És una altra etapa. A l'any 91 vaig conèixer el que va ser en aquell moment el meu company, que era un holandès de Surinam, ens vam conèixer a Calafell, quan jo tenia la perruqueria a Calafell, i a l'any 94, ja acabant els estudis a Barcelona, en aquells moments portava ja 2 anys estudiant a Barcelona i treballava a Orbea tocant a Passeig de Gràcia, llavors vaig decidir de fer el canvi de dir, bueno, pues, me'n vaig a Rotterdam, me'n vaig cap a Holanda. Per què Rotterdam? Per què Holanda? Perquè el meu nòvio estava aquí. Ah, amigo. El amor se cita en Rotterdam. Amb tots els anys de la vida, jo el que he après de que les persones es mouen principalment per 3 raons. I sempre és o amor, o economia, o guerra. I la meva era amor. Treballar, treballaré tot arreu. Viure, tot arreu. Fer invents per crear coses, ho puc fer tot el món. Però, és clar, si la persona que en aquell moment estimes està aquí, doncs em tocava venir aquí. Una societat totalment diferent al que vostè coneixia, perquè encara que parlem de la Catalunya de l'any 94, però evidentment parlem d'una de les ciutats històriques molt destacades de la història europea. Això li va comportar algun element d'acomodar-se, de descobrir, de dir, escolta, això no és tan senzill, o és un tipus de ciutat que no és ben bé com jo m'imaginava. Jo em vaig preparar per fer aquest pas i recomano a tothom, faci el que faci en la seva vida, si pot, que es prepari per fer els passos. L'any abans de venir cap aquí vaig fer classes particulars d'holandès, perquè encara que parlés anglès, vaig pensar, bueno, m'haig de posar amb l'holandès. O sigui que un any seguit vaig agafar classes d'holandès, encara que quan vaig arribar aquí jo vaig pensar, jo no ho sé, però aquesta gent parla en xino, jo no entenc res. El que passa que quan van passar 3 mesos, llavors és, com diuen aquí, et quarche fault, vol dir que en aquell moment, ah, sí, vol dir això, ah, sí, ara l'entenc, ah, sí, ja sé de què va. Em vaig preparar de que, evidentment, havia de buscar feina i, en principi, el moment que vaig decidir de venir, en principi, ja tenia una feina. Però els mateixos dies que vaig arribar em vaig donar compte doncs, que aquesta feina que havia de tenir, que era una perruqueria nova d'uns perruquers, es van esbarallar entre ells, no la van obrir, però no passa res, perquè jo el mateix dia me'n vaig anar a buscar feina, a apuntar-me en oficines de treball temporal. Veritablement, de feina no me n'ha faltat mai. Si no fos de perruquera, he fet moltes coses i potser a vegades altres feines que potser no hagués fet mai, però m'han ajudat molt també en la meva formació per veure com ens hem de valorar les persones entre nosaltres. Perquè veritablement jo dic que sóc una persona que ha tingut l'oportunitat primer de créixer en una família que m'han donat valors, m'han donat la possibilitat d'estudiar, m'han donat tot el que és la cultura, la família, el tema tradicional. Hi ha persones en el món que no tenen aquesta oportunitat. I això te'n dones compte quan surts una mica del teu entorn, que és un entorn segur, perquè tu estàs a la Llacuna i tothom es coneix. Un és de cal aquí, l'altre és de cal allà, si no els avis es coneixen i si no l'altre es coneix. I la gent sí, s'ajuda, però és una cosa més o menys que està allà.
està tot tranquil. Quan arribes en una ciutat que aquí hi ha 167 països diferents, hi ha gent de tot el món, i veus totes les cultures, tots els colors, totes les mides, sí que penses, això és una altra història. Escolti, i si parlem de Cuba, què en diu vostè? Bueno, Cuba també és una combinació de tot junt, perquè Cuba tant té gent de diferents races, però hi ha una cosa molt, molt interessant, almenys quan jo penso en el que és disfrutar de la meva vida, me'n recordo que jo tenia 4, 5 o 6 anys a la Llacuna, i a la Llacuna ha vingut sempre molta gent a estiuejar o a passar uns mesos perquè teníem problemes de les al·lèrgies o teníem problemes d'asma, perquè el bosc de la Llacuna veritablement ens enforteix a tots. I va venir una família que tenien dos nens africans adoptats. Resulta, doncs, que jo jugava amb aquests nens, com jugues amb tots els nens del carrer o a la piscina, on sigui. I per aquesta raó jo vaig voler tenir una nina, que encara la tinc, així de petitoneta, negra. Jo tenia aquesta nina negra. Hi ha hagut tota una sèrie de coses que passen als anys de la teva vida. I jo en aquests moments, el meu marit és cubà, creient de la religió Yoruba, que són tots els rituals africans, on ells tenen cadascú el seu nino que els representa. Clar, quan jo vaig conèixer tot això, dic, bueno, però jo tot això ja ho tinc, perquè jo aquest nino el tinc des dels 4 anys. O sigui que a vegades hi ha coses en la vida que venen més tard, però que vulguis o no les portes des de molt abans. Però la seva descoberta de Cuba va ser circumstancial o vostè ja anava enfocada, per dir d'una manera, la vida la va portar cap a Cuba? Els anys que jo he estat aquí a Holanda, he viatjat i he tingut l'oportunitat de viatjar molt per la meva feina. Anar a congressos, a donar seminaris, totes aquestes coses. L'any 2011, ja feia 8 anys que jo estava soltera un altre cop, vaig decidir que al fer els 40 anys volia fer un viatge que no tingués res a veure amb la meva professió, que no fossin ni congressos ni res, que me n'anés a divertir-me, em diverteixo amb la meva feina. Com que jo feia salsa cubana, jo anava a aprendre a ballar salsa cubana per una raó molt senzilla, i és perquè personalment sóc líder i jo vaig anar a ballar salsa cubana per aprendre a seguir el líder. Perquè quan se balla, els homes són els que manen a la pista de ball. Llavors, si tu ets la dona, has de fer el que et mana l'altre amb les mans, perquè és així, no? És el ball. És que et facin donar la volta cap aquí, que et facin donar la volta cap allà, i si no et fan donar la volta, t'estàs quieta. I llavors, amb tota aquesta gent, doncs, que jo aprenia a ballar salsa, que aquesta gent anaven cada any a Cuba a ballar, vaig dir, doncs mira, ens anirem cap allà, i farem un parell de setmanetes, 2 setmanetes de ballar per Cuba i disfrutar i posar... Anar a fer l'examen de totes aquestes classes, tu. Vam anar a fer l'examen i el primer dia jo anava a ballar, i sí, el meu marit em va... El que és ara el meu marit, jo me'n recordo que baixava les escales per... Vaig pensar, vaig cap allà davant, perquè a mi no m'agrada estar al costat. Jo me'n vaig a davant i ballo sola. I si ballo amb algú bé, i si no, també. És que no em va donar temps. Quan vaig acabar de baixar les escales, se'm presenta i em diu «Where do you from?» I jo li dic «Però tu no hablas castellano?» I llavors ja vam començar a ballar, i la veritat, una de les coses molt maques de ballar amb una persona és que hi ha un tipus de comunicació que no necessita paraules, perquè els caràcters es noten en el ball. Qui s'atreveix una mica més, qui s'atreveix una mica menys, que si tinc una mica de vergonya, que si no tinc vergonya... Vull dir, totes aquestes coses es noten en el ball. I com que jo ja portava 8 anys fent investigació de mercat, perquè estava soltera, vaig pensar, sí, este tipo me sirve. Això el que posa de manifest és que les relacions humanes estan per damunt de les relacions
amb les pantalles. És a dir, que el coneixement de les persones, persona a persona, aquesta relació, serveix per descobrir i per trobar aquests matisos. Però el bo que sí que té el tracte personal, que és el que jo faig cada dia. Jo durant tot el sant dia només faig que tracte personal amb els clients. Ja quan entren per la porta, la meva càmera d'observació és el més important que tinc, perquè quan se senten a la cadira, normalment he fet, com dic jo, un anàlisi ja sense donar-me en compte de la persona. Com és, com es belluga, què vesteix, com parla, què diu. I amb tota aquesta part de psicologia que s'aprèn dins del món de la meva professió, és molt important per després poder aprendre a atendre els clients que venen amb unes inquietuds de que els ajudis a que es puguin veure d'una manera, que això és la part de fora. Però jo sempre dic que el més maco és que també he pogut formar-me per a vegades també tractar i apoyar o ajudar la part de dins. Perquè la persona que és maca de dins és maca de fora. Escolta una cosa, Calafell, Rotterdam, Cuba, quin punt li canvia més la vida? Quan era molt joveneta se'n va a obrir els caps de setmana a Perruqueria i a Calafell, quan marxa cap a Rotterdam o quan s'acosta a Cuba? I... Jo crec que el més difícil, personalment, encara ho és Cuba. I per una raó molt senzilla. Cuba no té la manera de poder expressar-me com a mi m'agradaria. Però això també ha sigut un repte fins ara, perquè a mi m'agrada veure la cara positiva de les coses. I té un repte que vol dir que si jo vull ajudar a fer canvis en la societat cubana pel futur, perquè les persones també tinguin potser una vida una mica més digna, potser puc jugar-hi un paper. Però això és un repte de quina manera ho haig de fer. Perquè per això sempre dic que tinc tres bons amics, que segur que tu els coneixes, els tres monos. Mirar, callar i escoltar. Ahà, què vol dir mirar? Mirar vol dir observar. És molt important observar, és molt important escoltar i és molt important dir i saber dir les coses en el moment adequat i de la forma adequada. Hi ha molta diferència dels costums, de les tendències que tenim a Catalunya a l'hora d'anar pentinat. Hi ha molta diferència entre les tendències que hi ha a Rotterdam? Vostè, que és una observadora que porta les ulleres no només per veure bé, sinó per fixar-s'hi bé. Sempre explico que hi ha molta diferència per als grups socials. Segons en quin grup social les persones es mouen, influència molts cops la manera de com es vesteixen, es pentinen i es comporten. Si a més això ho portem a la situació d'un país i, molt important, l'economia del país, perquè això veritablement marca una pauta molt gran. Si veiem aquí a Rotterdam que hi ha gent de llocs tan diferents, veus que la gent s'atreveix més a fer coses noves. Jo penso que Barcelona veritablement és una ciutat que també marca moltes tendències, però potser el percentatge de gent que s'atreveix més a fer aquestes tendències no és tan gran com, per exemple, si tu veus un Londres, no un Anglaterra, però sí una ciutat com pot ser Londres o pot ser Rotterdam. Gent de la Llacuna, parlant de la vida, amb Manolo Garrido. I vostè és llacunenca dels Països Baixos o una dona dels Països Baixos llacunenca? Jo sí que penso que tinc una gran sort de que tot arreu estic bé. I crec que si demà em diguessin que hagués d'anar a Burkina Faso, també estaria bé a Burkina Faso. Ho portes a dins. Quan tu estàs a casa i cuines, fas la teva cuina, i la gent em diuen, ostres, quants anys portes a Holanda? Mengen molt malament aquella gent. Bueno, com aquesta gent menja, no ho sé, però a casa meva tothom vol venir a dinar, sopar, esmorzar i estar-s'hi.
perquè ho fas tu. Per això és tan important de que el teu món, que comença en casa teva, que és el teu temple, la teva família, aquests són els que has de cuidar. Vostè, que és una gran observadora, com es veu la llacuna des de Rotterdam, més enllà de que vostè està en contacte permanent i físicament de tant en tant s'acosta a la llacuna, des de la seva talaia, en aquest cas, des de la seva perspectiva, des de la seva mirada d'un país històric, mirant cap a un poble petit però també històric, com veu la llacuna? Jo penso que la llacuna continua tenint l'encís que té gràcies a la naturalesa que té al voltant. A veure, Manolo, has de pensar que una de les coses que a mi em preocupen més és els incendis. El record d'estar a la llacuna i que sonen les campanes de l'església i que tothom, veritablement tothom, es posa en marxa per apagar un foc al bosc, perquè sabem que la naturalesa és el primer que necessitem, és una cosa latent. Cada cop que la meva mare està a l'hort i la truco i resulta ja estic a l'hort i ara què? I tot va bé. Veritablement, la naturalesa del poble és una de les coses més importants que hi ha. Que la naturalesa del poble és la que dona que la gent vulguin venir, el primer. I després tens, doncs, evidentment, la part que s'ha anat guanyant sempre els petits negocis del poble, de que la gent disfruti, doncs, bueno, anant a fent els seus cafès, les carnisseries, totes aquestes coses, el forn de pa, sempre fent que la gent disfruti de les coses que hi ha, perquè això continua sent-hi. Per mi no ha canviat. Jo veig que la llacuna, dins d'aquesta part, continua sent la mateixa. El que passa que tot, evidentment, evoluciona. Tot evoluciona, perquè tothom vol tenir, com aquell qui diu, les comoditats, però si mirem exactament el que necessitem, no necessitem gaire més del que hi ha a la llacuna. I vostè què troba a faltar de la llacuna a Rotterdam? Jo trobo a faltar de la llacuna, sobretot, la botifarra, les llangonisses, la carn de bé, no? Dic la veritat, vull dir, a veure, tot el que és el tema de carnisseria i tot això és espectacular. No cal dir res més. Jo una cosa que trobo a faltar de la llacuna és anar fins a la font de Cuitora. Per què anàvem a la font de Cuitora? Una altra cosa que trobo a faltar de la llacuna, me'n recordo que anàvem, pues, a lo millor fins al camp de futbol, perquè és el que fas, perquè és el que hi ha, a veure qui juga, qui no juga, qui aquí, qui allà. I me'n recordo que la meva mare a vegades em deia, jo estava xerrant, i la meva mare em deia, Belem, que estem en un poble petit, que després tothom parla. I jo li deia, val més que parlin de lo que és veritat, perquè si no, potser també s'ho inventen. I això és important, eh? Hi ha d'haver coses de parlar en un poble, eh? Parlant de coses d'un poble, a veure si vostè m'ajuda amb una circumstància que m'acompanya des de que estic per la llacuna. Et diuen que si passes 3 hiverns a la llacuna ja et pots considerar llacunenc. És cert, això? Seguríssim. Si no, arribes als 3 hiverns, no, a partir de 3 hiverns. A veure, 3 hiverns a la llacuna, 3 hiverns... poden ser durs. A veure, 3 hiverns d'ara no són 3 hiverns de 30 anys enrere. Cert. Perquè és la veritat. 30 anys enrere o 40 anys enrere els hiverns eren molt més freds. I el millor que té la llacuna? Jo tinc un record molt maco de la llacuna i és a casa nostra, a Cal Ferrer, que està al punt d'allà de la carretera, on tothom ha de passar per allà davant per anar a la piscina. Quan hi ha la festa major i els balls en aquells anys es feien a dalt a la piscina, i me'n recordo que davant de la botiga de la iaia, d'allà a Cal Ferrer, ens assentàvem tots allà a la cera, amb totes les cadires, i tothom passava, i la gent s'assentava, i uns xerraven i els altres. O sigui, aquesta harmonia de totes les edats,
tant si eren els nens, com si érem 15 anys, com si eren els avis, com si eren els de 50 anys, de que la gent es parlen, es troben, se senten. Aquest tipus de... ens coneixem. I després hi ha una segona cosa molt important, que jo a vegades... jo tinc un negoci que està normalment 7 dies obert. I la gent em diuen que d'on t'ho he tret jo tot això de treballar tants dies? I els hi dic, mireu, perquè jo m'he trobat a la llacuna, no solament amb la meva àvia, sinó amb altres botigues, de que hi havia un moment on algunes botigues estaven tancades el diumenge. El pa no, i la carnisseria tampoc, fins a la 1 o les 12. Però encara que estigués tancat, a casa de la meva iaia venien les bombones de butano. I si algú se li acabava el butano el diumenge a les 8 del matí, venien per la porta de darrere, que deia jo, i la iaia els hi venia la bombona de butano. Perquè és un poble, és un poble. I tu no pots deixar aquella persona penjada. És o no és? Això no té res a veure amb si obrim només de 9 a 1 o de 3 a 5. Té a veure de que sí, tenim un negoci, però ens ajudem, perquè ens agrada la gent i ens agrada la feina. Escolta una cosa, i per acabar la conversa, als nostres convidats sempre li demanem que ens proposin una cançó. Parem-la del Boogie Boogie, perquè jo sempre dic, m'encanta treballar, m'encanta anar de festa, i la gent que em coneix de la llacuna sap que em passava pencant fins a l'últim moment i d'allà me n'anava al ball de la piscina. O sigui que haurem de posar aquesta perquè és fer festa. Doncs ens quedem precisament amb la música de Earth, Wind & Fire. Li agraeixo aquesta conversa, aquesta estona, per parlar de la vida, de tota la seva circumstància, del seu recorregut vital i tota la seva experiència personal. Belén, moltíssimes gràcies, que vagi tot molt bé, en una bona per la feina, i ens trobem a la llacuna. Manolo, moltíssimes gràcies. Perquè, escolta'm, que haguem parlat d'aquestes coses no es fa cada dia, eh? O sigui que vull agrair-te molt que facis això, perquè crec que jo he disfrutat moltíssim, això és el primer, perquè vulguis o no em fas recordar coses, no?, d'aquells moments, però jo crec que espero que tothom s'atreveixi a parlar amb tu, perquè així cada cop ens coneguem més, encara que no hi siguem. Gràcies, Belén, i ens quedem amb el Earth, Wind & Fire. Salutacions des de Catalunya cap a Holanda, als Països Baixos, cap a Rotterdam. Belén, sort, gràcies i fins la propera. A reveure. Petonets. Parlant de la vida amb Manolo Garrido.